Coronavirus! Yes! Ja te tinc, coronavirus! Ja tinc el coronavirus! Ara, a la paella i a dinar! Se m'ha tornat a escapar! Coronavirus que vola a la cassola! El coronavirus ni es casa ni es menja, col·lega. Ah, no? I què fem, Hem de fer una cosa que tu no fas mai, Botoni. Quina? Què? Rentar-nos les mans. No! Rentar no! No! Feretes no rentem res! Pudor! Pudor! Brut! Botoni, tu vols casar el coronavirus? Sí! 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 Doncs deixa'l matar-nos, que si renta't les mans amb sabó, ves? Ja està! Ara a caçar! A caçar! No, Botoni, no hem d'anar a per ell. Hem d'esperar-lo al cau. Esperar-lo? Al cau? Sí, Botoni, ens quedem al cau. Va, ens quedem al cau. Coronavirus, així estem. Coronavirus! Perdó. Virus! Recordeu, xiquets i xiquetes, no podeu eixir al carrer. Heu de quedar-vos a casa. Heu de rentar-vos les mans amb sabó moltes vegades. És important. I ventileu la casa i les habitacions una vegada al dia. Si feu tot això, enviarem el coronavirus a fer punyetes. Els xiquets i les xiquetes de la classe de 5 anys ens quedem a casa. Yo no me voy al cole. Yo me quedo en casa. I stay at home. Quédate en casa. Yogi, ponte a casa. Jo faig dibuixos en casa. I'm clean my house. Jo cocino en casa. Jo faig el deure en casa. Yo voy varios cumpleaños, pero me quedo en casa. Empecé pronto. Yo pinté un arc de Sant Martí a casa. Yo descargaría el Switch. Yo doy las gracias a todos y a todos que están trabajando. Gracias a todos los sanitarios. Gràcies als treballadors dels supermercats. Gràcies a la policia i als militars. Gràcies als mitjans de comunicació. Això passarà pronto si tots ens quedem en casa. Jo me quedo a casa. No, y si me quedé. Els superhéroes salven el món quedant-se en casa. And stay at home. Jo
Jo em quede a casa.